A vostè l'afecta una mentida? On viu? Una mentida no té cap mena d'importància. Les actituds en tenen més. De vegades menteixes per afecte. Temps enrere, força temps enrere, 17 o 18 anys, ja comencen a ser anys, i han passat d'una bufada com si entremig no hi hagués res. No m'ho vol dir? No desitjo una altra cosa. 17 anys ben bons ja. Em vaig enamorar. Ah, sí? Ha estat enamorada algun cop? Tothom ha estat enamorat algun cop. Més d'una vegada? Possiblement. De debò? Bé, jo no puc dir el mateix. Aquell va ser l'únic cop que em vaig enamorar. Perdoni, només una pregunta. Què? Si pogués contestar-me una pregunta. Sí, pregunti. Li molesten les meves confidències? No, una pregunta i prou. Faci-la.